Què més? Hem vist les peculiaritats, ja s'han recordat una mica, les necessitats, una mica l'evidència científica, els tipus de les modalitats d'escolarització que hi ha, i ara anem a parlar del programa per excel·lència en l'autisme i que s'utilitza cada cop més a les escoles. No només a les escoles, aquest programa hauria d'estar a tot l'entorn de la persona amb autisme. I aquest programa està molt relacionat amb el que parlàvem al principi de la xerrada, de la metàfora de l'Isabel, que és un programa que sap molt bé què passa amb les persones amb autisme, com funcionen, i dona una resposta integral a totes les seves necessitats. És com una mirada àmplia a totes les dificultats de l'autisme i amb diferents estratègies intenta donar una bona resposta, que en el cas de l'escola serà perquè la persona amb autisme pugui realitzar un bon procés d'ensenyament i aprenentatge. Es diu TEACH, que TEACH vol dir tractament i educació per nens amb autisme o adults, és igual, i persones o children amb dificultats comunicatives. És a dir, no és només per persones amb autisme, sinó que se'n poden beneficiar. Un públic molt ampli. De fet, tot el que veurem ara, moltes vegades, quan entrem a una aula d'educació infantil, és el que ens trobem, imatges, les tisores estan aquí, hi ha una foto de les tisores i és tot això, les ajudes que necessiten les persones amb autisme. En què consisteix? Doncs en crear un entorn favorable per a les persones amb autisme, amigable, que se sentin bé. D'acord? Adaptar l'entorn a les seves necessitats, evitar la sobrecàrrega cognitiva. Això vol dir que intenten minimitzar els distractors, les típiques aules que hi ha tot de dibuixos de nens allà i penjats i tal, doncs per les persones amb autisme això és un constant factor de distracció, com fins ara dèiem, tenen dificultats per dir ara haig de mirar això i el soroll del projector no em molesta i estar a la cadira que m'està picant l'etiqueta tampoc, això tenen moltes dificultats. Llavors intenten minimitzar tots els estímuls i la sobrecàrrega cognitiva. El llenguatge que sempre s'usa, tant que troben ells en les activitats com el que hi ha a l'aula, com el que el professor utilitza, sempre és molt clar i directe. Ni hi ha preguntes obertes, s'intenta a vegades, doncs mira, no passa res, però intenta que no hi hagi preguntes obertes, que no hi hagi dobles sentits. Jo espero que tu facis això, però en realitat estic demanant una altra cosa. Les ordres són molt simples. Que sigui clar, perquè si no ells es perden, vull dir, no té més volta de fulla. S'utilitzen molts suports visuals en aquest programa, ara els veurem. Per què s'utilitzen els suports visuals? Per totes aquestes dificultats d'anticipació que dèiem que tenen, de les funcions executives, no saber seqüenciar les accions. I gràcies als suports visuals jo puc veure què haig de fer, com ho haig de fer, quina quantitat de feina haig de fer. Seqüencien les accions. Ara veurem, però per exemple, a una aula dissenyada amb TEACH o al lavabo de casa, perquè això ja us dic que és extrapolable als ambients on es mogui la persona amb autisme, pot haver-hi, en el lavabo per exemple, la seqüència de com rentar-nos les mans. I llavors la persona amb autisme veu pas per pas com fer-ho. Evidentment això s'ha de treballar, no es pot deixar allà el suport i apa, jo espero que com que ja t'ho he imprès ja ho tingués allà, sinó que s'ha d'anar treballant i la idea sempre és que es pugui anar retirant. Sobretot, perquè si no, no té sentit. No podrà anar tota la vida amb el suport. Clar, les fotografies, per exemple, són més concretes que els pictogrames. Pels pictogrames, sabeu, aquests dibuixets que hi ha al portal de l'Arasac, que és molt bo. Clar, la diferència entre fotografia i pictograma és que el pictograma és més abstracte, és més generalista, però si ella no té dificultats, depenent també hi ha persones que els pictogrames els anirà molt bé i n'hi ha que no. I n'hi ha que necessitaran la fotografia i quan parlem d'aquelles sabates hauran de ser la fotografia d'aquelles sabates i quan jo vulgui que et posis les blaves no poden ser les vermelles, t'hauré de fer una foto. Intentem a priori començar a ensenyar amb pictogrames per intentar corregir això, aquesta tendència de no, és que jo m'estàs dient la foto de les sabates vermelles i m'estàs ensenyant les blaves, no? Llavors ara sac, les sabates són unes i són com més generals que ningú té perquè són un dibuix estrany i, bueno, és més abstracte, és més generalista, no? Seqüenciar i organitzar el temps, això també ho veurem ara, és molt important que sàpiguen què hem de fer quan, ara que ve ara, després, horaris, i el temps, perquè el temps nosaltres tenim molt clar
quan dura una hora, sabem que ens queda, aviam, que mirarem, una horeta per marxar a casa i podrem fer les nostres coses, anar a sopar, no sé què, però ells necessiten veure el temps. Doncs també hi ha recursos perquè ells puguin veure el temps en el cas que no l'entenguin. Si l'entenen, doncs no cal, no posarem més suports dels que necessitin. O sigui, Teach és un traductor del que per nosaltres és visible i per la persona amb autisme no és visible, és invisible. Són estratègies compensatòries a les seves dificultats. Ara les anirem veient una per una. I us explicava això perquè, ja us dic, actualment a les escoles és el que més s'està utilitzant i en general és el mètode que més evidència científica té, el que més és eficaç i el que més ajuda. Precisament per això que us dèiem que són processadors visuals, vull dir que se suposa que dels millors mètodes que podem emprar. I com que és molt global, doncs supleix bastant bé les seves necessitats. Es basa en l'estructura, en tenir-ho tot molt estructurat, i el que fan és, tampoc han inventat res perquè això amb suports visuals també es pot fer, però han com dit una manera de treballar que sigui clara, que sigui precisa, que sigui entenedora i que sigui predictible per a les persones amb autisme. Estructuren l'espai, el lloc, l'habitació, el temps i l'organització del treball, com haig de treballar, com haig de fer els deures, com haig de fer les tasques a classe, tot això. I potencia la seguretat perquè sé què passarà amb els horaris visuals, la flexibilitat, si m'anticipes amb temps això de les colònies, doncs home, podré anar de colònies. La memòria de treball, perquè segueixen passos i quan ho anem retirant doncs la potenciem. En el cas que no es pugui retirar doncs és preferible evidentment deixar-ho, però sempre la idea. La comprensió de tot, per què estic fent aquí, on haig d'anar, tot. I l'autonomia, perquè sempre el que intentem, i aquest mètode ho fa molt bé, és que la persona amb autisme es mogui el dia a dia sola per la classe o que ho faci de manera autònoma. Però tot això comporta un treball de molt temps. En relació a les persones, aquest mètode intenta respondre a preguntes com on soc jo ara mateix, on estan els meus companys, què haig de fer, o sigui, on haig d'estar, en les activitats, on passa cada cosa, quina part de l'aula em puc relaxar, quina part de l'aula se suposa que haig de treballar, al lavabo, ho delimita tot molt els espais, ara veurem imatges. Què haig de fer i on haig de fer les activitats? En aquesta taula, posa el meu nom, perquè és que ara he vist que un altre nen s'hi asseu, però no era la taula que jo havia de ser-hi o com, no? I on està cada cosa? I ara veurem les imatges. Això, per exemple, podria ser una imatge d'una aula dissenyada amb aquest mètode. Com podeu veure, a dalt de tot hi ha el lavabo, hi ha l'entrada al costat, veieu que aquí està com traduït. La zona d'entrada, hi ha una zona més activa, una zona per estar més relaxat a baix i una zona de joc, per exemple. Ara veurem les àrees típiques que hauria de tenir una aula dissenyada segons aquest programa. També veiem que tot està absolutament informat. Aquí hi ha el necesser de tal persona, o aquí puc trobar les estisores. Per sortir a la fila hi ha unes petjades al terra que m'ajuden a saber que m'haig de col·locar en fila índia, si és així el mètode del professor que ha escollit per sortir al pati. Tot està molt, molt, molt delimitat. Següent, sisplau. I aquestes són les zones. La primera se li diu treball de 1 a 1 i consisteix en l'estona de la jornada escolar que la professora gastarà per estar explicant-li alguna activitat al nen. És on realment es produeix l'aprenentatge de jo vull que aprenguis a fer aquesta cosa. Això, altra vegada, amb els recursos que tenim, és molt complicat. Però, en el cas amb aquest noi que us explico, clar, jo faig la funció, en aquest cas aquesta, i quan el professor pot em diu mira Marta, ara ja ho faig jo. Ja li ensenyo jo això, mentre els altres estan ocupats fent alguna altra cosa que els hi he derivat, saps? Llavors aquí aprenen a fer tasques concretes. En aquest cas veiem tasques molt, molt, molt simples, que llavors correspondrien a un perfil de persona amb autisme de baixes capacitats. Però, per exemple, en el cas del noi que ajudo, com que no té tanta dificultat, doncs ell té un carpesà
té unes indicacions de la feina que ha de fer i ell allà s'ho fa tot i cap problema. Vull dir, dependrà del nivell cognitiu que ho farem d'una manera o d'una altra. La zona de treball independent, com veieu, és una taula de cara a la paret, que sembla que diguem, ai, està de cara a la paret, però no ho fem per castigar ni per res, al contrari. Només ho fem perquè no tingui distraccions. A part, aquí no es passa totes les hores de la jornada escolar, potser només s'hi ha de passar 5 minuts de cada assignatura. No cal que estigui ni molt menys, no és el que busquem. I llavors aquí, sobretot el que es potencia és l'autonomia, perquè ell té unes indicacions molt clares que després veurem, però com podeu veure té una sèrie d'activitats, la 4, la 12 i la 20, té una seqüència amb imatges que corresponen amb els números i al final més separat hi ha un pictograma de bombolles que és el que en aquest cas a ell li reforçava molt, el que li agradava, era com el premi. I llavors al costat una caixa d'acabat. Està molt ben delimitat què és el que haig d'agafar, en quin ordre ho haig d'agafar, quan hagi acabat on ho deixo i després què passarà. Després tindràs un premi, no?, quan ho facis. I això, doncs també en el cas d'aquest noi que acompanyo, que les capacitats són més bones, doncs podem aplaçar el premi al final de la jornada escolar. Llavors dependrà de cada cas. Aquest noi, les seves capacitats cognitives són molt baixes i s'havia de fer al moment. Finalment, també hi ha una altra zona que és l'àrea de transició i com veieu aquí hi ha l'horari de cada nen de la classe. Sobretot aquest tipus d'aula les trobem més en escoles d'educació especial. Per què? Perquè hi ha més alumnes que requereixen el mateix. O aules Montessori, no? A les aules Montessori també. Sí. Sí. Llavors, com veieu, les àrees de transició, en principi, haurien de funcionar de la següent manera. Jo soc l'alumne amb autisme, vaig al meu horari, busco la meva foto i veig que em toca anar a fer piuets, no sé, una activitat, no? L'agafo, l'arrenco, la guardo al sobre i me n'hi vaig a fer-la. Quan acabo, probablement a la taula jo ja tinc un avís que em digui «Ei, vés a mirar l'horari». Torno a l'horari, torno a fer-ho i així durant tota la jornada escolar. Evidentment, al principi has d'acompanyar físicament a la persona perquè no sap què està fent, no? Però com que és una eina molt predictible i molt clara, de seguida troben coherència i molts poden fer això de manera autònoma. I això, aquest horari, per exemple, es pot fer a casa. Doncs mira, a casa, quan arribem, deixem la motxilla a tal lloc, la jaqueta la pengem, anem a berenar, fem els deures, ens dutxem, sopar i dormir, no? O premi al final, o quan sigui. Doncs el mateix, conforme va fent, va arrencant, va guardant, i cada cop que va a l'horari veu, ai mira, doncs això aquí ja hi ha un espai, només em queda això per fer, no? I cada cop es va escurçant més, cada cop estic més a prop del meu reforçador, que pot ser una estona amb la tele o el que sigui. Anem a veure més parts d'aquesta aula. Treball en grup. El treball en grup, sobretot el que s'intenta fer és potenciar tot el tema de relacions socials, que és molt típic, per exemple, a infantil, el bon dia, que el bon dia se senten tots els nens junts i fan allà el bon dia i no sé què i tal i qual. Llavors també hi ha una zona de treball grupal i es poden fer activitats igualment. Les mateixes activitats que veieu que podíem fer de manera individual, doncs igual la professora diu, mira, avui faré una que podran fer 3 o 4, els altres els poso que treballin independentment o amb un suport que tinguin i anem a treballar tots aquella tasca, no? I tots fan l'aprenentatge de manera grupal. També hi ha àrees de joc i oci, evidentment, i àrees de relaxació. La persona amb autisme que està nerviosa, no?, i tu ho detectes, doncs hi pots dir, mira, vés a l'àrea de relaxació una estona i tal. I sembla que hagin de ser aules molt, molt grans, però tampoc cal que siguin aules molt grans. El que passa és que han d'estar ben dissenyades. Clar, actualment, amb 20 alumnes a la classe, és molt difícil fer això. Per això, les aules, tal com les veiem aquí, només es fan a centres d'educació especial. O moltes UCEs a vegades les transformen i ja les fan d'aquesta manera. I unes hores l'alumne pot anar a la classe ordinària i les altres anem a treballar el que et calgui allà. I amb aquest noi amb autisme que ajudo, la classe no té res de teach, absolutament res, però almenys té el treball teach i evidentment si jo hagués vist que té distraccions i que no es pot concentrar, doncs reduiríem coses, però per sort seva sembla que aquest aspecte no el té tan afectat, llavors ho podem deixar. Però, per exemple, sí que té un espai on ell sap que allà es pot seure i està tranquil, i quan es posa nerviós em diu, haig d'anar a la zona de... Jo, sí, vés.
Aquestes són les àrees. Després, també seqüenciem els esdeveniments, totes les accions, que és això que dèiem, quan passarà alguna cosa, què faig quan acabi, i després hi ha el temps. El temps què és? Una hora que és així, és això? Perquè sempre diem 5 minuts, bé, d'aquí 5 minuts, però 5 minuts a mi se'm fan eterns. Jo no sé què són 5 minuts, no? Doncs fem visibles tots els esdeveniments. Això és la seqüència que us comentava de l'acció de dutxar-se en aquest cas, no? O de l'horari, rentem les dents, anem a fer hàbits, fem caixes de sabates, que són aquestes activitats que us deia, després anirem a la piscina i després soparem. Per nens amb autisme que no necessitin tant suport visual, doncs es pot adaptar perfectament i fer-ho en frases. I en el cas que calgui, doncs mira, en aquest cas hi havia una imatge també, però si no, doncs es pot treure. I a poc la lletra l'intentarem anar fent més petita o menys nítida. I intentarem anar retirant el suport. Per casos de nens més petits, per exemple, doncs ara i després, que això és molt clar, no hi ha pictogrames, només n'hi ha 2, i llavors ja es pot començar a treballar. Ara vull això, després això. I evidentment el primer dia que els hi posem, insisteixo, no ho faran, és una cosa que s'ha de treballar. I també funciona molt bé per totes aquestes dificultats que dèiem tota l'estona, d'anticipar i preveure i això, els calendaris. El del temps, existeixen eines com aquestes, aquest és el Time Timer, que està en físic però també hi ha una aplicació que és molt bona, que el que fas és això, dir-li, mira, doncs 2 hores, no? Llavors, conforme va passant el temps, el vermell va desapareixent i això és una eina molt clara per a les persones amb autisme de dir quanta estona haig d'estar, no? Doncs mira, quan el vermell no hi sigui. I, evidentment, en pràctica, doncs també els hi va molt bé. I els rellotges de sorra, com que hi ha molts rellotges d'aquests adaptats, que no es trenquen i això, doncs també els fem servir molt. Sobretot, rellotge de sorra va molt bé per la dutxa, perquè com que és poc temps, el gires, que n'hi ha aquests de nens també, que són a prova de bombes, o sigui que va molt bé. Què més? L'última cosa de Teach que us explicarem és això del treball autònom, això que dèiem de la cadireta, les activitats i la caixa de ja he acabat. Respon a les preguntes, què haig de fer, quantes activitats, quan he acabat, com les haig de fer. Ensenyem a la persona amb autisme un sistema de 3 passos. Li ensenyem, aviam si amb sort ja s'asseu tranquil·lament, per sort. Nosaltres, quan ho hem hagut de fer en algun cas que hem dit, mira, doncs això sí que li anirà molt bé perquè és que no hi ha manera que segueixi això, li ha anat molt bé i de seguida ha sigut molt receptiu perquè li dona molta coherència. A vegades, evidentment, ha de ser atractiu per ells, no podem fer-ho amb una activitat de 10 sumes de cop, sinó que ho hem d'anar introduint de manera divertida per ells, interessant i simple, no? En aquest cas, a l'esquerra té les feines que ha de fer, un altre cop al mig la realització de les mateixes i al final una caixa que ja he acabat. I en aquest cas tenia aquesta seqüència que comentàvem abans i ell, aquest usuari, el que feia era arrencar el número 4, enganxar-lo a la caixa, fer la tasca, desar-la, miro un altre cop i ja veig que el 4 no hi és, només em queden les altres activitats. I després què faré? Doncs bombolles. Hem fet una imatge de les caixes aquestes de sabates que es diuen, però que podrien ser dossiers o carpesans o el que fos, o bandejes, i està molt clar el que han de fer. En aquell, en concret, com hem dit abans, això s'ensenya i després en el treball autònom, quan estem segurs que ho saben fer, llavors ens ho fan de manera autònoma, però no li donaré una activitat que no sap fer sol, perquè si no em vindrà a buscar al cap d'un moment. I l'objectiu és que es quedi allà treballant una estona de manera autònoma, no? Doncs és molt clar, associacions, distinció de tamanys, i això es pot anar fent més complex o de tots els nivells. En aquest cas, doncs mira, per aprendre a multiplicar, no? Vull dir que altra vegada torna a ser una feinada molt gran, però existeixen recursos, encara que els haguem de fer moltes vegades a fora d'hores o a casa, no? Però hi ha eines per treballar amb les persones amb autisme, moltíssimes.